Bé, passem a la cluenda que farà la senyora Magda Casamitjana, que més enllà de les seves responsabilitats polítiques puc jo donar fe de que té una especial sensibilitat a l'hora d'abordar aquests temes i ens ha sigut de molta ajuda en el dia d'avui. Doncs moltíssimes gràcies. Jo us demanaria, sisplau, que avui em miréssiu des de dues perspectives, perquè si no jo crec que avui no me'n surto. Llavors, soc la directora del Pacte Nacional de Salut Mental, per tant, entomo tot el que em digueu, perquè jo el que faré serà traslladar absolutament a tothom, ja sabeu que soc molt insistent, tot allò que voleu dir. Jo soc la transmissora directament al president de la Generalitat i a tot el govern, i moltíssimes gràcies, Titon, avui per ser aquí. Tenim el Parlament de Catalunya, representants del Parlament de Catalunya, que jo trobo que avui és essencial que hi siguin, perquè sense el Parlament tampoc no ens en sortirem. És a dir, hi ha moltes coses que no podem des del punt de vista de govern solucionar i potser sí des del govern. Han vingut també, i estic avui contenta, gent del govern. Ha vingut la directora general d'Educació, ha vingut un altre director general d'Afers Socials i Famílies, hem convidat a una quantitat de gent perquè si no el que jo vull transmetre des del pacte és que jo sola no me'n sortiré, tot i que tinc aquí centenars i milers d'amics que em aneu enviant missatges «Ànimo Magda, estamos contigo». Llavors, primer de tot, moltes gràcies per la iniciativa y per tots els que heu colaborat. Yo creo que con vosotros aquí, la gente tiene en la cabeza una cosa que me van a preguntar cuando salga de esta sala. ¿No se podrían quedar unos años aquí con nosotros o unos meses? Yo estoy convencida que, con los que somos de aquí, yo creo que si os quedáis un día en cada casa, yo vengo a visitaros y entonces voy aprendiendo de vosotros. Si no, no os preocupéis los dos, porque desde este pacto yo creo que alguna cosa podremos hacer. Per tant, necessitem aquesta gent, necessitem escoltar moltíssima gent que nosaltres, a part de moltíssima expertesa que tenim aquí, però necessitem escoltar moltíssima gent. Només dir-vos que trobar-nos aquí presencialment per mi ha estat una cosa proactiva en la meva emoció, en el meu benestar emocional també, és a dir, molt cansada de tantes pantalletes i la veritat és que està malament. Escolteu, jo he unes quantes coses molt clares, és a dir, no podem de cap de les maneres atendre les persones sense tenir en compte els seus drets. Sí, només amb això jo crec que si trasllado això i si som capaços de posar-ho i escrit ja hauria fet molt, no? Però és que a més no avançarem mai en ciències, és a dir, no serem mai un país punter si estarem a les persones sense escoltar-les. Tenim un problema, tinc un problema, no escoltem, és que no escoltem a ningú, tot el dia anem molt de pressa, ja no només els professionals que no us deixem escoltar perquè a més us anem atiborrant d'altres coses que no us tocarien, però és que no escoltem. Jo tinc una mare de 88 anys i una germana amb un trastorn bipolar i jo intento escoltar, però no ho faig prou, no ho faig prou. Llavors, però per què no escoltem? Perquè no ens ensenyen a escoltar, Llavors, això em preocupa moltíssim, perquè el model va per aquí. Si no podem escoltar, no ens en sortirem. Amb tots aquests nois i noies que em dieu de gent jove, és que no he demanat la paraula perquè si no jo crec que ja ens hauríem de quedar a dormir també. Perquè el model d'atenció de la dgaia i el model d'atenció a les persones amb salut mental extutelats, jo és que, de veritat, és a dir, hi ha vegades que em costa sortir al carrer i per tant, si no som capaços d'entomar tot això, doncs potser serà difícil. Llavors tinc una plataforma que és magnífica, que és això del pacte, i per tant tot el que no funciona, el pacte, doncs no està malament, és a dir, com a mínim tindrem una radiografia d'allò que no funciona, perquè ara en aquest moment no la tenim molt clara. Bé, des del govern, des del pacte, des del Parlament, jo penso que, Sílvia, entomarem, és a dir, entomem totes les recomanacions. No havia pensat que també havíem d'entomar les d'infantil i juvenil. No diu, és a dir, les entomarem perquè és que és la nostra obligació. M'han dit que tinc molt poc temps, però parlar de mi de coses impossibles jo crec que és fallit. Soc molt tossuda, soc molt insistent, i si en 3 anys hem estat capaços, amb una quantitat de gent, de 500 persones, de crear un model d'atenció a l'elevada complexitat i fer que el CatSalut no fos tan rígid i col·locar un equip innovador que surt del carrer, que a més ens hem inventat nosaltres el nom i a més tenim 40 persones fent coses que no s'haurien de fer, jo penso que aquesta és una garantia de que com a mínim alguna cosa mourem.
Només dues coses, és a dir, tinc aquí moltíssims amics, psiquiatres, psicòlegs clínics, infermeres, tots. Ells jo crec que han arribat a una conclusió i m'han diagnosticat a mi ja directament com a aquesta pobra va tenint xocs contra la realitat contínuament, és a dir, ho enteneu? És a dir, no pot ser que tot el dia estigui dient, bueno, però si això ja ho sabem, per què no ho fem? Però perdona, si això ja està escrit, per què no ho implementem? Però si això ho diu tothom, però si la llei ja existeix des del 2006, però si això és evident, però si això... Llavors vaig picant, com dient com és possible que aquesta realitat no sigui tan dura i tan difícil de fer-ho, no? Però bueno, escolteu, només dir-vos que sí, estic absolutament d'acord que falten recursos, que els recursos humans, aquesta manca de professionals és bestial, que és veritat que podem fer molts equips assertius comunitaris i de diferents disciplines, però que us hem d'escoltar i que per tant tampoc no som nosaltres qui hem de crear els equips, sinó que sou vosaltres qui ens heu de dir com. Hem de canviar el model, per descomptat, és a dir, si els equips guia estan sortint, si els equips guia ens diuen que els familiars estan contents perquè els atenen, perquè els escolten, perquè els hi expliquen exactament què poden fer o quina és els seus fills, serà fàcil. Per tant, ho entenc i també us demano també que m'ajudeu, és a dir, està molt bé que invertim 80 milions en salut mental, estic encantada de la vida que la xarxa de salut mental tingui 80 milions més, però és que jo necessito moltes més altres inversions. Què passa amb drets socials, esmorzar, dinar, sopar i dormir, què passa amb habitatge, què passa amb tots els recursos, si no voleu internar nois i noies, si no tenim alternativa, què fem? És l'únic lloc que podem posar-los, és l'únic lloc on podem estar quan les famílies insisteixen que els hem de tenir tancats. No, escolti, és que no els podem tancar, bueno, però llavors què? Per tant, no pararé, la cosa és qüestió d'això i només dir-vos una molt bona notícia, avui que ja hi és. És veritat que tenim ja amb l'OMS un acord signat, és veritat el que ha dit el doctor Bagué. És veritat que ja hem parlat amb ells, és veritat que vindran al setembre i que no avançarem des del pacte sense el paraigua de l'OMS, d'acord? I l'OMS ens diu que hem traduït 14 documents sobre el Quality Rights, que és una iniciativa global de l'OMS per millorar la qualitat i l'atenció proporcionada pels serveis de salut mental i promoure els drets humans. Aquests 14 documents ofereixen un nou enfoc, una nova manera de mirar, un nou model de prestació de serveis de salut mental basat en els drets humans i l'orientació de la recuperació. Dir-vos que m'acaben de convidar a una reunió, que no sé si me'n sortiré, per tant aquí tots els meus amics ja sabeu com us ho heu de fer, que em diu que l'OMS té el plaer de convidar-nos. Hi ha un consens global que les actituds i pràctiques predominants s'han de transformar a gran escala per avançar en la salut mental. Tanmateix, als països d'arreu del món, ja siguin d'ingressos baixos, mitjans o alts, la resposta col·lectiva ha estat inadequada. D'acord. Cal un canvi radical en la salut mental. D'acord. Cal substituir l'estigma i la discriminació per l'esperança. D'acord? L'acceptació i la inclusió de la comunitat. A més, els serveis i les polítiques i les lleis en l'àmbit de la salut mental han de reflectir, sí o sí, un enfocament holístic centrat en la persona i basat en els drets humans. L'OMS té el plaer d'anunciar que el seu innovador programa de formació electrònica, al que vostès estan convidats i en convoquen el 12 d'abril a les 3 de la tarda, perquè Catalunya sigui també una part important i partner d'aquests documents. Els tenim traduïts, tenim la plataforma i ara el que necessito és que em doneu un cop de mà perquè verdaderament tots aquests documents quedin i que m'ajudeu que cap ni una de les polítiques ni accions que es facin des del pacte, per descomptat, però des del govern, no tinguin com a dret fonamental i com a valor primer aquests documents. Sense drets, nois i noies i senyors i senyores, no anem enlloc. Ho intento, ho entomo, m'ho emporto tot, ho transmeto i res. El pacte està obert a tothom. Gràcies. Moltes gràcies, Magda, per ser la nostra gran orella i esperem que també siguis el martillo Cerejes a l'hora de transmetre els nostres missatges. Seré. I a tots vosaltres, doncs, moltes gràcies per haver vingut aquí i per haver-nos escoltat. Gràcies.